Nosaltres en David Vidal, que és el director del torneig, benvingut. Gràcies. I l'Àlex Manzanera, que és el gerent del Club Tenis d'Aro. Parlem d'aquest torneig, comencem per les qüestions logístiques, és a dir, una mica els horaris i com s'ha organitzat. Sí, bé, el torneig ve del torneig de l'any passat, vàrem fer ja a l'ITF $15.000 el mes d'octubre, aquest any hem crescut, hem augmentat la dotació a $25.000, i bueno, hem vingut per quedar-nos, la intenció és consolidar aquest torneig. Comptem amb l'ajuda inestimable d'institucions, especialment l'Ajuntament de Castellplatja d'Aro, i hem de dir que celebrem aquest cap de setmana les semifinals el dissabte, finals el diumenge, a partir de 12:45, i tothom és benvingut, és a dir, tenim l'entrada és gratuïta, el club està obert a tothom, sí que cal recordar que l'aforament és limitat i quan l'aforament es compleixi no podrem acceptar més entrades, però en principi tothom és benvingut. Abans d'entrar en l'apartat esportiu, recordo quan es va presentar el torneig, que es va presentar conjuntament amb el de la Bisbal, que vam viure doncs, el cap de setmana passat. Es va dir que, degut a la pandèmia, era dels pocs tornejos, no?, que es feien. Ha sigut complicat? Home, sí, la veritat és que sí, no ens enganyarem pas. Vull dir, no, el Covid i tota la situació pandèmica no ajuda, vull dir, fa més complex tot plegat, però bueno, tenim la sort que tenim un equip molt potent i tota una sèrie de professionals al voltant que fan que es pugui dur a terme, i tot aquest complicat doncs, ho acabarem fent de dues maneres, complint tota la normativa vigent. Parlem de a nivell esportiu. Quin és el nivell esportiu d'aquest torneig? La veritat, aquest nivell és un torneig de 25.000, però és com si fos un 60, perquè tenim 4 jugadores top 200 del món, que aquestes jugadores a partir de dilluns se'n van a jugar a la prèvia del Roland Garros, que és un gran slam. Vull dir, és un nivell que per tots nosaltres ens ha sorprès gratament. Vull dir que és un nivell per sobre de la dotació econòmica que donem. Què ho fa, doncs, que pugui venir tota aquesta gent aquí? La veritat és que gent com nosaltres, com diu l'Àlex, amb totes les complicacions que hagin pogut tirar endavant els tornejos, no hi ha molta gent, i per això els tornejos cada vegada n'hi ha hagut menys, i les jugadores, clar, de tot el món, venen a jugar amb nosaltres perquè després d'aquest 25.000 se poden anar a jugar a Roland Garros, que és la mateixa superfície. Recordo també la presentació que es va fer esment a que en els tornejos de tennis d'aquí que n'hi haurien d'haver més, no? Perquè les jugadores que volen aconseguir punts pel rànquing, doncs que puguin venir en tornejos d'aquí, que no hagin de marxar a altres llocs del món. Jo mateix? Sí, sí. Heu de pensar que viatjar, bueno, per les jugadores és els hi surt bastant car, i clar, tenir-ho al costat de casa, com ho poden tenir Platja d'Aro, o com hem tingut la Bisbal, Platja d'Aro, i ara la setmana que ve hi ha un altre torneig a Barcelona, clar, per elles és una oportunitat que durant 3 setmanes seguides no s'han de desplaçar. Però, ja t'ho dic, veient el quadre final, tenim jugadores de tot el món, vull dir que no només hi ha espanyoles, sinó ens han vingut gent de Rússia, Romania, França, Itàlia, Luxemburg, que avui hem tingut la televisió de Luxemburg entrevistant una jugadora que tenien de Luxemburg. Clar, aquestes jugadores després d'aquí, el que te deia, se'n van a Roland Garros, i esclar, està aquí al costat amb la mateixa superfície, que això per elles és un avantatge. La logística de portar tota aquesta gent és molt complicada perquè, clar, i a més en temps de pandèmia, tota aquesta gent que ve d'altres països que no són el nostre... Sí, bueno, és complicada, però bueno, tot és posar-se a gestionar-ho. Sí que és cert que hi ha tota una logística extra pel tema de Covid i el tema pandèmia, però a través també de les federacions esportives, doncs, amb el seu suport i amb el suport d'institucions, doncs, bueno, anem ajudant sobretot a les jugadores a arribar fins aquí amb les màximes garanties, que és el que interessa, no? Que es puguin desplaçar complint amb la normativa que s'ha de complir. Quan les institucions donen suport a tornejos d'aquest tipus, ho fan perquè, evidentment, doncs, amb gent de tot el món, el nom de Platja d'Aro doncs, va per tot el món, i a més no només és les jugadores que venen aquí, sinó tot el seu staff, no?, que reverteix en el municipi. Correcte, correcte, correcte. O sigui, ja no només és el tennis, que en el nostre cas és el que estem mirant de promocionar, però d'alguna manera també mirem de portar al territori doncs tot aquest extra de visitants, de familiars, d'acompanyants, també per mirar de reactivar tot això que
la pandèmia s'ha carregat durant els últims mesos, no?, a nivell de restauració, comerç i demés, però bueno, des del club i des de l'organització del torneig, mirar d'ajudar el granet de sorra per reactivar tot el tema econòmic que bueno, estem patint bastant. I la darrera de les qüestions, parlem una mica de les instal·lacions, no? Què ho fa que aquestes jugadores vinguin aquí, en aquestes instal·lacions, més enllà del premi o dels punts que puguin aconseguir? Jo mateix? Sí, l'instal·lació és teva. Bueno, clar, jo no, et mentiré, digue el que digui, et mentiré. Però no, a veure, tenim un club meravellós, 16 pistes de tennis, 14 de les quals té rebatuda, i a part d'això, vull dir, una gran instal·lació al voltant a nivell d'entorn, a nivell de restauració i demés, que fa molt fàcil, vull dir, tot el que la pandèmia ens dificulta per organitzar el torneig, la nostra instal·lació ens ho facilita perquè, bueno, tenim una instal·lació que ens ajuda molt a vestint-la una miqueta i d'allò poder vestir un torneig molt i molt maco, la veritat. Sí, sí, sí. Doncs esperem que sigui tot un èxit, estarem pendents doncs dels resultats. Moltes gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres. Merci. I nosaltres, amb aquesta qüestió, acabem l'informatiu Costa Brava d'avui. Les notícies cada dia a les 8 del vespre, 10 i 12 de la nit, i l'endemà a les 7 i 8 del matí. Moltes gràcies per la vostra atenció i a reveure.